L'EO ha celebrat aquest cap de setmana la festa de caixers, la darrera de les celebracions en cavalls de l'estiu. Hi han participat 28 caixers, molts d'ells joves, que han sortit per primera vegada damunt d'un cavall a unes festes. Aquest diumenge a migdia s'ha celebrat el darrer Jaleo, amenitzat per la banda de música del municipi en un ambient molt distès. Molts joves i moltes famílies han aprofitat que no hi ha massificació en aquesta festa per poder contemplar de més a prop els cavalls dins la plaça.